Massa fort? Bé, no cridaré. Bé, esta nit no vull recordar les transformacions que ha patit Sant Joan en els últims 40 anys. La necessitat d'anivellar la relació entre serveis i habitants. Esta nit no vull insistir en quins són els canvis que la societat del segle XXI demanda ni els valors sobre els quals s'ha de construir una societat. Esta nit no vull parlar sobre creixement sostenible, ni sobre medi ambient, ni qualitat de vida, ni participació o democràcia. Esta nit no vull dissenyar carrers per a passejar, ni centres polivalents, ni millors serveis públics. Esta nit no vull exigir major poder real pels ajuntaments, ni la descentralització del poder estatal i autònom. M'han demanat que us parle d'urbanisme, ordenació del territori. Volien que diguera que des del bloc treballarem pel control de l'ús racional del sòl, per evitar el creixement dispers, per organitzar una ciutat compacta i amb serveis pròxims als ciutadans. Volien que parlara de com millorar el transport públic, gestionar eficaçment els residus, reduir la contaminació, demanar una protecció eficaç del nostre patrimoni natural. Però esta nit no vull. No vull dir-vos res sobre les propostes mediambientals i territorials per a la comarca d'Alacantí i no vull parlar dels plans d'ordenació del medi físic, ni del foment de la rehabilitació, ni de la protecció de les muntanyes de l'interior de l'Alacantí. No vull parlar tampoc de la protecció del riu Montnegre. Esta nit no vull parlar d'això ni de cap ni una de les propostes que hem arreplegat en 20 i tantes planes que teniu allà en lletra ben xicoteta, llavors sou capaços de llegir. Esta nit no vull cap d'aquestes coses perquè ja les hem fetes recentment i tindrem ocasió de fer-les durant la campanya. Esta nit tampoc vull cansar-vos ni avorrir-vos dient totes i cadascuna de les coses que no vull. Esta nit només vull agrair, demanar i il·lusionar. Vull que agrair-vos i agrair-nos la fidelitat a un projecte que a poc i amb esforç col·lectiu hem anat materialitzant. Vull que agrair-vos el haver-vos donat amb entusiasme sempre que us hem requerit. Vull que agrair-vos la tenacitat que heu demostrat, siga per participar en una llista, per col·laborar en la campanya o per dipositar la vostra confiança quan aneu a votar. Gràcies, per tant, per la vostra generositat, fidelitat i tenacitat. Però també vull demanar-vos una volta més. Podem sentir-nos orgullosos del camí que hem recorregut, però també és cert que estem en una situació francament difícil, que requereix prendre part, adquirir compromisos, aportar treball i dedicar-li temps. Deien que havien de guanyar voluntats, però també necessitem vots per impulsar totes i cadascuna de les propostes que teniu en aquest programa. Vull demanar-vos que continueu rebel·lant-vos, que continueu treballant contra qualsevol acte d'injustícia, d'insolidaritat, d'intolerància. Vull demanar-vos que sigueu la veu del bloc, que el programa del bloc siga la vostra veu i els vostres fets. Encara que de vegades cansats posem maleint la nostra terra, la calor o les autoritats, però continueu apostant per este poble. Conserveu sempre l'esperit crític, el cor insatisfet i l'ànima contestatària, perquè només així es pot avançar. Enfrontant-nos amb valentia les nostres equivocacions, hem d'analitzar-les i esmenar-les, però actuem. Conèixer-nos, corregir-nos, construir el futur. Ese és el nostre paper. Ese és el nostre treball d'avui i de demà, com a candidats, com a simpatitzants o com a ciutadans i ciutadanes. Seré realista i vos demanaré la lluna. Vull demanar, en definitiva, que sigueu persones justes, solidàries, tolerants, que aporteu el vostre esforç a un projecte comú. Vull demanar que la insatisfacció vos faça actuar. Vull demanar que compartim, consensuem i concretem les nostres aspiracions des de ja i amb un projecte de futur. Vull també il·lusionar-nos i il·lusionar, sumar-nos, afegir un poc del que som i del que volem ser. Vull creure i pensar que encara queden espais per a construir col·lectivament. Vull oferir el nostre compromís per treballar per un poble que volem socialment just, econòmicament ric i culturalment digne. Veniu amb nosaltres i moltes gràcies.